Des de fa 3 segles, un corrent constant i de fons travessa la societat catalana. Un corrent que, segons els moments, ha estat més plàcid i serè, o més tempestuós i torrencial, però que sempre que pot es fa visible amb tota la seva força. Un corrent ample i divers que mai no s'ha interromput i en el que ha participat d'una manera o altra la majoria dels homes i les dones d'aquest país. En nom d'aquest corrent, durant 300 anys moltes persones han dedicat el seu talent i la seva capacitat creativa a construir una cultura nacional viva, moderna, oberta al món, però fidel al mateix temps a la pròpia llengua i a la pròpia tradició. Darrere de les grans manifestacions culturals de la nostra història contemporània i darrere de les grans obres de creació, hi ha hagut una forta idea de país que ha actuat com a motor i com a horitzó. I am a Catalan. Catalonia has been the greatest nation in the world. Gràcies a aquesta idea, integradora i oberta, Catalunya ha situat la llengua i la cultura en el centre de la seva identitat i ha volgut que aquesta cultura es projectés a l'exterior i fos present en tots els grans moviments del món contemporani. Una cultura més viva i innovadora que no pas nostàlgica. En nom d'aquest corrent, industrials, treballadors, menestrals, artesans, empresaris i professionals han creat una de les economies més potents del sud d'Europa, capaç de generar progrés i de repartir-lo amb una idea de benestar i de justícia social. Catalunya ha fet així una de les poques revolucions industrials de la Mediterrània i ha pogut esdevenir una societat d'acollida on moltes persones vingudes de fora han trobat un futur millor per ells i les seves famílies. Sense matèries primeres, sense fonts d'energia pròpies, el desenvolupament econòmic català del segle XVIII ençà ha tingut com a motor una mentalitat, un sistema de valors on el treball, l'esforç i el mèrit han estat centrals. En nom d'aquest corrent, Catalunya ha creat un sistema propi de partits polítics i personalitats de tot signe han lluitat per tenir institucions pròpies a través de les quals exercir el màxim autogovern i conquerir la major capacitat per decidir el propi futur. Catalans, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Ciutadans de Catalunya, ja Així, sempre que els catalans han pogut votar lliurement els governants de les seves institucions, ho han fet en l'últim segle d'una manera majoritària per partits d'obediència catalana. La Lliga a començament de segle, Esquerra Republicana durant la República i des de fa gairebé 30 anys, Convergència i Unió. En democràcia, la reivindicació catalana d'autogovern pacífica i constructiva ha liderat totes les transformacions modernitzadores de l'Estat. I aquest mateix sentiment ha alimentat l'oposició a les dictadures, que totes elles han exercit la seva hostilitat al fet català. A aquest corrent, divers en les seves formes, plural, de vegades tempestuós, de vegades tranquil, sempre constant i sempre en la mateixa direcció compartida, l'anomenem catalanisme.
El catalanisme, el nacionalisme català, ha ofert un projecte al país de manteniment de la seva identitat nacional fonamentada en la cultura, de construcció d'un futur de benestar per tothom i de consecució del major grau de decisió pròpia sobre el nostre futur i les coses que ens afecten. Gràcies a això, aquest corrent no s'ha aturat mai i ha donat a Catalunya els seus millors fruits. Avui, aquest corrent, el catalanisme, el nacionalisme català, és ben viu, majoritari en el poble de Catalunya. I amb fórmules noves vol continuar sent la força motriu del país, amb la seva oferta d'identitat, progrés i autogovern.